Es van d'aliments, és una fundació eh, constituïda principalment per patronos i voluntaris, que és la nostra feina, la nostra tasca principal és recollir menjar, tant a nivell de cohecció d'Europa, que ens dona un fons, com a nivell de recollida privada nostra, per eh, omplir un magatzem que després es repartirà en unes fundacions, uns col·laboradors que duen... Eh, tasques socials. Necessitam pues, admitint qualsevol cosa, vull dir, tot molt va bé. Però ens interessa molt el tipus de conserva. Avui en dia s'han donat molta prioritat a la conserva proteínica, carn, peix, llegums... Bueno, primer de tot dir que per nosaltres és una cita obligada eh, fer feina i treballar pels bancs d'aliments, que no ho i en guany, pues, bueno, en xerrar també ells hem vist que de veritat ho necessitaven i bueno, doncs, pues, han tornat a posar bueno, a l'obra amb la Federació de Penyes, voluntaris i tots els socis de, del Mallorca. O sigui que bueno, quan arribi la gent el que trobarà serà voluntaris a les boques d'entrada de, del club i podran deixar allà totes les bosses que duguin. Este domingo os animo a que os unáis a la campaña de recogida de alimentos. Un sosi, un kilo. ¿Te unes?